soc l'Ainoa del Gallo Pérez i avui us explicaré què és la guillotina. Gemma, va, vine! Ainoa, què és la guillotina? M'ho pots explicar, sisplau? I tant que sí! David, per què no li ajudes a Gemma què és la guillotina? Sí, sisplau. Esclar que sí, si estic aquí per ajudar. Això estic aquí. Doncs, la guillotina es va crear el 25 d'abril del 1792, a la Revolució Francesa. Que bé, David! I va ser a l'etapa del terror, que hi havia moltíssima guerra. Ara, Ainoa, però per què es feia servir? Doncs bé, se va utilitzar com un instrument per matar el rei Lluís i a la seva dona Maria Antonieta, perquè els dos van ser uns traïdors, perquè ells volien tenir diners per tenir a ells, o sigui, volien tenir diners per ells. I per això tots els seus habitants van decidir tallar-los el cap. I no oblideu subscriure-us i si us ha agradat el vídeo, compartiu-ho i doneu-li like. Adeu! Adéu!